Bones! Hola a tothom! Hola. Us venim a presentar el redisseny, la segona edició d'Empordà arrel de la meva vida. Poemes de llibertat i de Nadal. I tinc una amiga molt especial, que es diu Leire, que s'està interessant molt per la lectura, la poesia, i us vol encomanar aquest entusiasme que m'ajudarà a presentar el redisseny del poemari. Leire. Pues aquest poemari, en principi, és la segona edició perquè la primera edició va sortir el 2015. I això no és una cabra, és una ovella. I després és de la Montse Cofí. I doncs, Que sóc jo. té més edicions. Té Sí. 2 llibres més, Sí. que també tenen la segona edició, no? Encara no. Un d'ells sí, l'altre no. Un d'ells sí. Falta l'altre. I ja ho presentarem aquí, o sigui, ja ho has presentat. Ja ho explicarem, Sí. no? I us volem dir que de moment Empordà arrel de la meva vida està en format e-book, Digital. Digital. Per qui no ho entén, com jo. o com jo a vegades, Qui no? a la pàgina web de Girasol Edicions. Veieu aquí? Girasol Edicions. I el podeu comprar allà, no? El Sí. podeu adquirir allà. I si el veieu, doncs esperem que us agradi. Clar, i segurament, finals de setembre, potser, tu què creus? Estarà en vivo i en directe, bàsicament. O sigui, estarà en pàgines. El podem tocar, no? El podem tenir aquí com nosaltres. Bueno, doncs em penso que ja ho hem dit tot. Espero que us agradi. Adeu! Què són aquestes?